i ara us ho d'acord, tio. Musical, musical. Diré que em poso poc a 45, però la vida et porta a una situació com la d'avui, vale? I et porta que estiguis amb el teu ex, amb qui vas passar tants anys de la teva vida i qui vaig estimar tant, vale? I amb la seva actual parella, vale? Que et porti amb la Cristina, que és una persona que vaig conèixer en un departament de la Generalitat, igual que el Jairo, vale? I que al pas dels anys... I que al pas dels anys m'han convertit en uns amics extraordinaris, a qui m'estimo moltíssim. Que et portin amb la Mònica, vale? Que també és una companya de feina, que amb el temps s'ha convertit en una amiga, i amb la seva parella, amb la Carme, i el Tomàs, la parella de la Cristina, que són gent que, bueno, que bueno, van conformant la teva vida, perquè la vida és això. I perquè la vida va avançant, i perquè la vida et va apropant a moltíssimes persones que són extraordinàries. Després hi ha un nucli, vale? Que és el nucli potser que portem uns anys així d'història darrere nostra, la Mònica, vale? El Xavi, l'Emilio, que és el que fa molts anys que ens seguim els uns als altres, i després, doncs, una persona que ara és la meva parella, que l'adoro, que realment la paciència que té aquest xiquet no té preu. Per què? Perquè aguantar-me amb mi és un autèntic exercici. Porteu que ara està lúcid, eh? I que gràcies a aquesta persona doncs tinc una altra família com és la Susana i com és l'Eric. Vale? I això més o menys és el resum. Això és el resum de la vida, això és el resum de la gent que se't va presentant i que conformen segurament l'alegria de viure. Res més, moltes gràcies a tots per haver vingut avui i que us estimo molt a tots i que, no, que ens continuem veient al dia a dia i a la quotidianitat, segurament, de l'any que comencem. Moltes gràcies a tots.